seguim aquí a la Noia, estem a prop d'Agramunt i anem a pujar al Pilar d'Almenara. Està aquí darrere meu, es veu la torre i, bueno, no comencem a veure què tal va avui el dia. Vinga, va, anem-hi! Al Pilar d'Almenara. A veure, un cim molt curtet, hem trigat des de la carretera crec que 2 minuts, però res, és un cim, vull dir, és el que hi ha. I res, està a 434 metres i molt xulo. Com veieu tenim la torre darrere i el vèrtex geodèsic. Bueno, no sé, anem a fer una volteta per aquí, que hi ha una casa de pedra i anem cap al cotxe, a veure si trobem algun altre cim per fer. Vinga, va, fins aquí una estoneta! Guai, ja tenim un altre cim! La tornada ha sigut molt xula, hem passat pel camp de blat i ha sigut espectacular anar pels raïls per on va el tractor i ha sigut impressionant. Res, donem per finalitzada el cim d'avui i bye bye, fins al proper cim o ruta! De l'Almenara hem arribat al poble d'Albió, on anem a pujar al Tossal del Suro. Sembla que és una ruta bastant fàcil i res, anem a veure com comencem. Vinga, va, que tenim una estoneta per davant. El Tossal del Suro. És impressionant. El camí molt fàcil, va tot per pista i res, genial. Aquí al final un petit cordiol, però molt petitet i res, genial. Una sorpresa quan hem arribat i ens hem trobat un vèrtex geodèsic el més gran que hem vist. És al·lucinant. Una molt bona ruta i res, a reposar una miqueta d'aigua i a fer la baixada fins al cotxe. Apa, fins després! Bé, torna a passar com ahir. Torna a ploure. Amb el qual, un altre cop, agafar xubasqueros, xaquetes, impermeables, el que sigui. Vinga, anem ràpid fins al cotxe, a veure si no ens mullem massa. Vinga. Ué! Ja tenim un altre cim, el Tossal del Suro. Impressionant, una ruta molt xula, molt fàcil de fer. Hem trobat al principi del camí una serp, petiteta, però la veritat és que ha sigut molt divertida. L'ovelleta s'ha fet una foto i res, després del camí, la veritat és que impressionant, tot planet, tot molt fàcil, el vèrtex geodèsic espectacular, el més gran que he vist, és enorme, tota la ruta és molt xula, amb uns prats i uns jardinets de flors d'aquesta època de primavera espectacular, grogues, blanques, blaves, liles, bueno, impressionant, camps d'amapoles, bueno, impressionant, la veritat és que molt xula. Ens ha agafat la pluja, com heu vist en el vídeo anterior, hem tingut que agafar els impermeables i aquestes coses, però la veritat és que molt recomanable, espectacular. Surt des d'aquí, des del poble d'Albió, i res, molt divertida, molt recomanable. Apa, ja donem per finalitzada el cim d'avui i bye bye, fins al proper cim o ruta!
des del Tossal del Suró fins a Cervera. Hem dinat espectacularment en un hostal que va obrir fa una setmana, amb la qual us podeu imaginar, tot nou, tot superxulo. Un lloc totalment recomanable, hostal universitari de Cervera, per anar-hi. I hem vingut fins a Sidamon, anem a pujar a la Fita Alta, és una ruta en principi fàcil i res, anem a veure com se'ns dona. Vinga, va, comencem! La Fita Alta és el cim més alt de la plana de Lleida i per anar a fer un cim més alt que aquest és anar al fons perquè no hi ha altra cosa. Darrere meu es pot veure tota la planúria i res, genial. La veritat és que tot va per pista, només has de pujar un petit trosset i ja està, molt bé. Vull dir, un cim molt xulo. Res, anem a veure una miqueta d'aigua i agafarem la baixada. Vinga, fins ara! La Fita Alta, de 289 metres. Una ruta molt fàcil, sempre i quan aneu per la pista indicada. Si trobeu un pal indicador, si us plau, seguiu-lo. Nosaltres hem seguit el track d'un noi i anava camp a través, o sigui que la pujada que hi ha, que és l'única que hi ha, l'hem fet camp a través amb el perill que això pot suposar, ¿vale? En canvi per la pista és una pista ben traçada, ben indicada, val? Molt fàcil. I res, una ruta molt fàcil, dones tota una volta a la muntanya i res, genial, hem vist un llac, hem vist uns conillets i res, una passada. Així que res, donem per acabada aquesta ruta per avui i res, ens veiem en el proper vídeo. Bye bye, fins al proper Cimoruta! Venim de la Fita Alta de Sidamon i ara estem a Magraners i anem a pujar al Tossal de la Moradilla. Sembla ser que és una ruta molt fàcil, això ens han dit en el Wikiloc, en el track que hem vist. Esperem que sigui així i res, anem a veure com va. Vinga, va, comencem! Tachan! 55! Ho hem aconseguit! En un any i un mes hem aconseguit els 50. Estem al Tossal de la Moradilla. Res, un cim molt fàcil, tot per pista i res, genial, la veritat és que molt xulo. Ara anem a fer el ritual de sempre i comencem a baixar, que sembla que ve pluja. Apa, fins aquí una estona! Tenim els 50! Això és increïble! Ens hem fet aquesta foto amb les samarretes de l'equip Ovelleta aquí al búnquer perquè dalt del cim feia molt d'aire i estem suats i clar, haguéssim agafat
agafat un constipat. Així que aquí, que estem refugiats pel búnquer, és més fàcil. I mireu, samarretes, equip, ovelleta, com en el Pedraforca, allà al número 1 i aquí al 50. Ué! Per fi hem arribat. Hem pujat al Tossal de la Moradilla, després hem anat a visitar el búnquer i molt bé, la veritat és que una ruta molt xula, molt fàcil de fer. La baixada hem tingut que travessar un camp, però bé, el que fem des que estem aquí perquè atravessem milions de camps. Però bé, molt bé, genial, ja tenim el 50 i impressionant. Ara veiem si arribem al 100. Ens queda la meitat, així que, bueno, tindrem que seguir fent. Bueno, ens veiem en el proper. Bye bye, fins la propera ruta al cim!